Bé, bon dia. M'he escapat un moment del jefe. Tranquils, no durarà 20 minuts. No elaborarem un plat de cuina? I tampoc no sé si faré un còctel, ja ho sé. Perdona, Ricard, esta no és la reglamentària. Disculpa. Però des del món artístic es poden fer coses senzilles, a casa, i sense grans problemes. Bueno, excepte que potser hem de buscar un paper gran d'aquestes dimensions, o el més gran possible, i el tamany sí que importa, ho sento, companys. I aleshores intentar buscar 3 colors, 4, 5 retoladors, llapisos, i cada dia grans. I petits, dibuixar alguna cosa. No té per què ser una gran composició ni res que tingui sentit. Es pot escriure i es pot dibuixar. I cada vegada com si fos un paper únic, net. Al final, la suma de totes les obres que feu cada dia, aquí, en aquest mateix paper, us donarà una solució curiosa, segur. I, en fi, que en aquest confinament, de vegades, també es poden treure coses bones. I això, segurament, quedarà com un record a casa i en família. Fins aviat. Us estimo.